jo en primer lloc vull dir que m'ha agradat la idea de la Magda, això de que el poble doncs ha madurat. Realment ha madurat. Jo ho he pensat moltes vegades, això. Per tant, com que ha madurat no és com a l'edat mitjana o com a èpoques anteriors en què l'Església que ostentava doncs, la cultura, el poder també, desgraciadament, etc. etc. Doncs avui això ja no és així. I aleshores ens costa molt d'acceptar els dogmes que ens estan clavant per sobre contínuament. L'Església és molt dogmàtica, molt dogmàtica. Quan realment no tindria per què ser-ho. Perquè Sant Agustí, malgrat tot, per exemple, diu estima i fes el que vulguis i s'ha acabat la història. Ja no cal posar-hi res més. No cal dir és que si no fas això tal dia tindràs tal sanció o tal altre o tal càstig. Per altra banda, també, esclar, diu i a mi em sap greu de que escollin un senyor allà que serà el papa, que serà... És que a mi encara em sap més greu que escollin el bisbe de casa meva. Per què l'han d'escollir fora? Si agafeu el diccionari de llatí i llegiu la paraula eclèsia, què hi diu? És una reunió de veïns. I la van fer servir per les primeres comunitats i d'aquí neix el concepte d'església. Per tant, és que no hi hauria d'haver església de sotabosc i església jeràrquica. És que no n'hi hauria d'haver. No n'hi hauria d'haver per res. Tot és el mateix, hauria de ser tot. I per tant, no entenc el per què aquesta distinció. I per últim, dic també, en l'homilia de mossèn Orovitz, que va fer el dia de l'enterro, va dir que mossèn Huguet havia patit per l'Església i havia fet patir per l'Església. Perquè, esclar, això és així. L'Església de Sant Agost, doncs, esclar, si no és creient i amatent, no sé què, i obedient i tot això, doncs fa patir la jerarquia. I la jerarquia, evidentment, va patir l'Església.